El comitè d'empresa estem molt satisfets amb la posada en marxa del nou servei d'urgències, que permetrà que els ciutadans dels districtes de Ciutat Vella i Sant Martí tinguin les urgències que es mereixien, així com els professionals tindran un major espai i un millor confort per poder desenvolupar la seva tasca. Aquest govern que tenim actualment, desitgem i esperem que posi la partida pressupostària necessària perquè sigui realitat la finalització de les obres que tenien que haver estat acabades en la seva totalitat en l'any 2017 i que només tenim de moment la primera fase, que són aquestes urgències. Finalització d'obres que és totalment necessària, perquè si no comptem amb els 160 llits d'hospitalització de més que suposaran les noves obres, faran, si no es fan aquests llits, faran que el servei d'urgències, que ja podem dir que a data d'avui acabat d'inaugurar, ja està col·lapsat. O sigui, aquí tenim un problema de drenatge del servei d'urgències a unitats d'hospitalització, i si no se posen en marxa aquests llits que us comentava, doncs no serà suficient només amb l'obra de les urgències. Els pacients, un cop s'han visitat i s'ha decidit que han d'ingressar, és quan comencen un temps d'espera que pot estar al voltant de les 48 hores de promig, però hi ha hagut malalts que han arribat a estar 3 i 4 dies abans de poder ser ingressats. Com que aquesta situació és un problema que depèn del número de llits que tenim, i això no ha crescut, el servei d'urgències més dimensionat l'únic que dona és més confort, que ja és important, més intimitat pels malalts i les famílies, que és molt important, però en canvi el drenatge està igual de tapat. Per tant, ens serveix momentàniament per estar una mica més confortables, a canvi de més esforç per part del personal, per les distàncies i perquè tot es multiplica, la feina es fa més difícil de fer, però en canvi pels malalts que han d'ingressar la situació no ha canviat en absolut per res. A veure, tenim dades del Ministeri de Sanitat i Consum en les que es diu, o constatem amb les nostres dades de plantilla, que estem un 25% per sota de personal mèdic i d'infermeria i un 50% en el que fa referència a personal auxiliar, administratiu, portalliteres i administratius. O sigui, aquesta és la realitat que estem demanant la part social. Estem molt satisfets amb l'obertura del nou servei d'urgències, però evidentment perquè això funcioni es té que finalitzar la part de l'obra que falta i es té que habilitar una partida pressupostària per dotar dels recursos humans necessaris pel bon funcionament d'aquest centre hospitalari.